Senyores i senyors, bona nit i benvinguts a la parròquia Santa Maria Magdalena, on, de la mà de l'agrupació Escola Musical La Nova de l'Olleria, anem a assistir al tradicional concert de Nadal del cor, que serà la desena edició del Cant de la Sibil·la de l'Olleria. El Cant de la Sibil·la, declarat en 2010 com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO, és una de les representacions més significatives al voltant del naixement de Crist que es coneixen, implantada per Jaume I d'Aragó després de la conquesta de València. Les sibil·les eren dones que es creien inspirades pels déus, totes verges i profetes. Entre elles, la sibil·la Eritrea era l'encarregada d'anunciar el dia del judici final i l'arribada de Jesucrist al món. Encara que la sibil·la és la figura per excel·lència de l'oracle grec, el cristianisme es va apropiar d'ella per atemorir a la població amb els seus presagis sobre l'apocalipsi. Als segles XIX i XX van començar a recuperar-se i ve representant-se de manera regular entre altres poblacions a València, Gandia, Ontinyent, Xeraco, Teulada, i gràcies a l'entusiasme del nostre director, a la col·legiata de Gandia, a Potries, Villalonga i així a l'Olleria. La representació que avui els oferirem començarà amb un toc de campanes i amb el cant del Dies Irae, que farà el cor d'homes en processó fins a l'altar. Seguidament, al so de la música dels ministrils es presentarà la dansa de la mort, on se'ls recorda que tots som iguals baix la dalla de la parca. Immediatament després apareixerà l'Ordo Profetarum, on Sant Agustí i diferents personatges bíblics i històrics es donaran testimoni de la vinguda de Jesucrist i precediran l'entrada de la sibil·la Eritrea, que en 6 cobles, acompanyades de les tornades al jorn de judici dels mestres Alonso i Càrceres, es relatarà la vessant apocalíptica de la vinguda de Jesús. Amb tots vostès, i coordinat i dirigit pel mestre Juan Miguel Terrada Santper, el cant de la sibil·la de l'Olleria. Thank you.
una cançó a David. Déu ha esdevingut un home de la casa de David. I ha nascut avui. Molts jueus, que negueu la paraula de Déu. Escolteu atentament aquest home de la llei. El testimoni del rei. I vosaltres, que no vau creure que una verge podria donar a llum? Dissipeu la ignorància de la vostra nació. Amb aquests testimonis. Així està Moisès, patriarca, a qui Déu va encomanar. La missió d'alliberar el seu poble, en llarga travessia a través del desert. Legislador, vine ací i anuncia nobles coses i dignes sobre Crist. Déu os enviarà un profeta i com vareu fer en mi, escolteu-lo, que aquell que no escolte, aquell que l'ha escoltat, serà repudiat per tot el seu poble. La corrupció dels costums i per tres vegades va anunciar la vinguda de Manuel. Isaías, què saps amb certesa? Digues-nos la veritat. Escrit ho tinc. Un brot eixirà del tronc de Jessé. Un fill sorgirà dels seus arrels. Doncs una verge concebrà i parirà un fill, el fill de Déu, i que de nom posarà Emmanuel. La ruïna de Jerusalem i la captivitat en Babilònia. Jeremies, digues-nos les teues profecies de Crist. Ara ho diré. En aquest lloc i moment ve més el lloc que Déu està present. És el nostre Déu. Avui sabreu que el Senyor ja ve i demà veureu la seva glòria. Davant dels profetes i vostès, mireu
mireu el tan sagrat naudó, gitat enmig de la mula i del pou. Vencedor del mal i gloriós rei. Parla'ns, David, del teu descendent. Quin saber atresores? Dic jo el següent. Tot el ramat convertit adorarà el Senyor i el llinatge de tots els homes que vindran el serviran. I Déu dirà al meu Senyor, seu a la meua dreta. Salomó per a retre-li homenatge i banyar-se en la seua saviesa. La regina del migdia s'alçarà contra aquesta generació i la condenarà, perquè vingué dels confins de la terra per escoltar la saviesa de Salomó. I he aquí un que és més gran que Salomó. La vinguda de Jesús. Virgili, gentil bar, dona testimoni de Crist. Vegeu ací el cel que a tots en anuncia que un vell infant vivia tot just naixia. Somnis a l'escrutini de Daniel. Fes-te avant. Parla amb la boca d'un flasco. Què saps de Crist, Nabucodonosor? Lloa al creador de totes les coses. Quan vaig veure de nou els tres homes que havia enviat al foc, vaig veure entre els justos indemnes el fill de Déu. Vaig enviar tres homes al foc. Vaig veure que el quart realment era el fill de Déu. Aleluia, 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 aleluia.
la teua impudícia? Una sibila pagana que a Crist no va conèixer. Abans ho va profetitzar que ell prenguera carn humana. Vegeu ahí la sibila eritrea, pitonissa de la pagania, que va endevinar la vinguda de Crist. Sibila, digues la veritat. Quins senyals tenies de la vinguda de Crist?
Bona nit. Bona nit. Estem molt agraïts de la presència de tots vostès. L'Església, tots els anys, està plena per veure el cant de la Sibila. Al final toca agraïments, i són molts. Volem agrair als ministrils Ciutat de Gandia. A l'orgue, David Xalxo Belmonte. Volem també agrair a l'Associació de Campaners d'ací de l'Olleria. Han tingut que anar-se'n, però un aplaudiment també per al ballet Alicia Montalva de Cocentaina. A la presència també ací a la percussió i a les dolçaines, la corda a la morralla d'ací de l'Olleria. També d'ací de l'Olleria, ja fa uns anys, ens acompanyen en representació del cant de la Sibila en la processó dels profetes, l'Ordo Profetarum, Teatre El Bunyol, d'ací de l'Olleria. Salutació especial a Maite. I, bueno, i agrair a la família coral, la família coral que com veuen és molt gran, de Potries, de Villalonga i de Benivedrà. I com no, a l'agrupació Escola Musical, la nova l'Olleria que organitza aquest event, la seva banda i també el seu cor. També de l'Olleria, que ja la coneixen, la Sibila, Lourdes Micó Ginet. I ja per a finalitzar, com és costum, s'acosten els Nadals, volem felicitar-nos tots i si no, tenen vostès en la lletra, no? No han agarrat la lletra de la Nadala, però bueno, és la de tots els anys, és la Nadala més universal que n'hi ha. Nit de Pau, en valencià, Santa Nit, la Sida Nit. Primer, no vaig anar a agarrar-la ara, sinó... Anem a cantar-la nosaltres per una vegada, la senten, i després es toca a tots.
moltes gràcies. Van els últims agraïments, també molt sincers, però abans volia dir que el recitat, qui ha recitat la dansa de la mort, ha sigut José Vicente Cerdà. Ara tan sols queda donar les gràcies a don Salvador Doro per la sessió de l'Església, a l'Ajuntament per la seva col·laboració i a tots vostès per haver assistit tan respectuosament a este concert de Nadal. Els emplacem al pròxim concert de Nadal que farà la banda jove de l'agrupació el dia 23 de desembre en el Cine Goya. Bona nit, bon Nadal i feliç 2024.